Tindrà tant nervis i alhora tanta il·lusió com nosaltres? Li agradaran els jocs de taula o les manualitats? Tant de bo es senti a gust a la seva habitació i pugui dormir bé. Com ens dirà? Bé, no ens avancem, a poc a poc. Hola! Hola! Endavant! Hola! Hola! Jo crec que el millor és quan saps que aquell nen o aquella nena ho necessita i tu estàs allà per recolzar-los, per fer-los... En aquell moment tu ets la seva família i jo crec que això és el millor que t'emportes. Bueno, no va ser fàcil, perquè jo estava sola, al ser monoparental, tampoc tinc pares, però bueno, vaig poder canviar de feina, em vaig adaptar un horari una mica al seu i la veritat és que ens ha anat prou bé. Ella tenia por, jo havia de ser la primera quan anava a buscar-la al col·le, la primera en entrar m'havia de veure, quan anava al parc havia d'estar al seu costat i a poc, com això ha anat canviant, no? Fins que un dia, bueno, doncs amb aquestes pors li vaig dir, Anna, és que jo no marxaré. I va ser escoltar aquestes paraules, recordo que es va posar a plorar, em va abraçar i mai més. És el timbre de les abraçades. Quan sona, deixes el que estàs fent i vens a fer-te una abraçada. A mi l'experiència és que per mi ha sigut molt fàcil. Jo sempre dic que, a veure, sent una nena, bueno, amb les seves coses, que tinc molta sort. Tú siempre decías que nunca te irías si no te iba bien. No luchar por lo que quieres solo tiene un nombre y se llama perder. Com a experiència crec que ha estat transformadora. O sigui, en el sentit de que on vivia bé, estava rodejat de bones persones, però no podien oferir-me el que necessitava, que era un creixement. I crec que al final tu decideixes també si vols fer aquest creixement, però aquest entorn m'ha ajudat encara més. Que disfrutara, que no me lo pensase tanto, que podía volver en cualquier momento y nada. Y pues cogí su consejo y ahí estoy, ¿no? Han portat molt bé, ells ho han portat superbé, de veritat. Y tienen sus días como todos, igual que nosotras tenemos nuestros días. Aquestes famílies que tenen dubtes, que s'ho han pensat, i per totes aquelles que tant de bo que ho vegin, de que s'animin. La maleta i aquesta motxilla, o aquesta maleta, segons com la portis, pensa que tu després la omples de tot el que ells portaven, però la omples del que estàs rebent d'ells.